Benvinguts en aquest nou vídeo. Després d'haver vist les propietats de l'homologia, que us deixo per aquí en un vídeo, anem a resoldre alguns exercicis. Anem a començar, tenim 4 exercicis diferents en el qual treballarem la homologia directa i la homologia inversa. Anem a començar el primer exercici, que seria aquest d'aquí, que seria la d'homologia directa. Per què? Perquè tinc les dues figures homòlogues estan als dos costats de l'eix, d'acord? Llavors, anem a veure què ens demana aquest exercici. Aquest exercici ens demana que dibuixem, que tracem les rectes límit d'aquestes dues figures, de les dues representacions. Doncs bé, anem a recordar alguns dels principis. Lo bàsic era que tots els punts d'una homologia estaven alineats, tots els punts homòlegs d'una homologia estaven alineats amb un centre d'homologia. Estan alineats amb el centre. Per poder resoldre aquest tipus d'exercici, com que només tenim un punt, el que hem de traçar és una recta qualsevol. Llavors, per traçar una recta qualsevol, doncs agafem un punt qualsevol, és a dir, agafem A i agafem una direcció qualsevol i ens tallarà a l'eix amb un punt. I si aquesta recta d'aquí li diem la recta R, la homòloga de la recta R passa per aquest punt d'aquí, que en direm que és un punt doble, és a dir, aquest punt d'aquí direm que és B i a la vegada és B', perquè l'eix és una recta de punts dobles, i si unim aquest punt amb A', aquesta recta és l'homòloga de R, per tant R'. Llavors, una de les característiques que tenia per trobar la recta límit era que si jo vull trobar la recta límit d'aquesta recta, o de les projeccions d'aquest pla representa, el que he de fer és agafar aquesta direcció, R, i he de fer una paral·lela de la seva homòloga, és a dir, de R', que passi per l'origen. D'acord? Llavors, agafo aquesta direcció i faig una paral·lela que passi per A. I faig aquesta paral·lela d'aquí a aquí. I aquest punt és un punt de la recta límit. És a dir, si jo agafo un punt qualsevol d'aquesta recta R', me'n vaig cap a l'infinit, el punt homòleg d'aquest punt que estaria sobre aquesta recta a l'infinit coincideix amb aquest punt d'aquí. Per tant, i quina altra característica té les rectes límit? Doncs que són paral·leles a l'eix. Per tant, aquesta d'aquí seria la recta límit. Ja tenim una recta límit. De fet, aquesta recta límit d'aquí direm que és... Posarem un altre color. I aquesta recta límit li direm sense prima, perquè és la recta límit dels punts que no tenen prima. I ara anem a buscar la recta límit de les figures que es representen en aquest pla d'aquí. I el principi és el mateix. Jo vull trobar la recta límit d'aquesta recta, doncs he d'agafar la seva recta homòloga, que és aquesta, és a dir, R, i fer una paral·lela per l'eix.
i el que he de fer és allargar la recta R' fins que talli l'eix. I aquesta recta d'aquí és paral·lela a aquesta. I per aquest punt d'aquí passa la recta límit prima. Quina característica més té aquestes rectes límit respecte als altres elements? Doncs que si jo agafo i traço una distància, traço la recta més curta que hi ha entre, la distància més curta que hi ha entre O i la recta límit, aquesta distància és igual a aquesta distància. I per fer-ho podem agafar el compàs, comprovem que la distància que hi ha d'aquí a aquí és la mateixa que hi ha d'aquí a aquí. Bé? Doncs bé, ja tenim l'exercici fet. Doncs ara anem a fer el mateix en aquest altre exercici d'aquí. També tenim dos punts, també tenim un centre d'homologia i tenim un eix. L'única diferència és que els punts A i A' aquí els tenim amb els dos costats de l'eix i en canvi aquí els tenim en el mateix costat. I anem a fer exactament el mateix. Per tant, anem a començar agafant una direcció qualsevol respecte a A i em talla l'eix amb un punt. I aquest punt fem que passi per A. I ara anem a trobar la recta límit. Sí? Llavors, si jo vull trobar si aquesta d'aquí és R i aquesta és R', perdó, aquesta és R i aquesta d'aquí és R', per trobar la recta límit de R, el que he de fer és fer una paral·lela de R' per O. I em tallaran per sobre i anem a dibuixar la recta límit que l'hem marcat de color verd i ha de passar per aquest punt. La recta límit. Vale, doncs ara anem a fer-ho amb A'. Si jo tinc la recta A', podeu imaginar que també he d'allargar aquesta recta i he de fer una paral·lela de la seva homòloga, que és R, que passi per O. I marquem la recta R, que és aquesta. I anem a veure què ens passa. Ara anem a dibuixar l'eix, perdó, la recta límit. Anem a dibuixar la recta límit. I si fem el mateix, agafem una recta perpendicular a l'eix, la recta límit, i que passi per O,
distància i aquesta és la mateixa. Fixeu-vos una cosa, quan tenim els dos punts que estan entre l'eix i el centre d'homologia, les rectes límits estan per fora. Quan tenim els punts que estan a una a cada costat de l'eix, la recta límit estan per dintre de l'origen i de l'eix. Doncs bé, ara anem a aprofitar tot això que hem fet per resoldre aquests exercicis d'aquí. També serà un exercici directe i un invers, perquè tenim aquí els dos punts A i aquí tenim els punts A a l'altre costat de l'eix. Doncs anem a fer aquest exercici. Llavors, doncs anem a reproduir l'exercici. Fixem-nos que tenim aquesta recta, que ens uneix els punts, el punt A amb l'origen. Llavors tenim tot de... Podem traçar, continuar als costats d'aquest quadrilàter. I també puc traçar aquesta recta d'aquí. Fins que talla l'eix, que talla aquest punt, en aquest punt d'aquí. Tots aquests punts són allò que dèiem els punts dobles. Aquesta recta d'aquí, aquest costat d'aquí, fixem-nos a veure si és paral·lel, anem a mirar si és paral·lel. Sí, és paral·lel, Anem a veure què passa quan és paral·lel. I ara anem a buscar els punts. Llavors el que farem serà, anem a posar lletres a tots els vèrtexs. B, C, D. I el punt A és aquest. Doncs va, anem a reproduir les rectes. Per exemple, si aquesta recta d'aquí li diem la recta R, la seva prima, la seva homòloga, ha de passar per l'homòleg d'A, que el tinc aquí, i ha de passar per aquest punt doble d'aquí. Doncs el que farem serà, aquesta recta serà aquesta. I aquesta serà R'. Llavors, què més? El punt D, sabem que està alineat, el D' està alineat amb l'origen. Si és el punt D i és l'origen, doncs traço una recta que em talli. Llavors, aquest punt està sobre la recta A de la recta R. Per tant, també l'homòleg estarà sobre la recta R'. Per tant, aquest punt d'aquí és D'. Llavors, la recta D, per D passa una recta que passa per DC, que passa per aquí i té un punt doble, que és aquest punt d'aquí. Doncs la recta homòloga aquesta passarà per aquest punt D nou que hem trobat, el D'. Per tant, serà aquesta recta d'aquí. On estarà el punt C? Perquè en aquesta recta és DC, no? Doncs el punt C estarà, si agafo l'origen, i agafo el punt C, traço fins que em talla aquí. Per tant, aquest punt d'aquí és C'. I anem a veure què ens passa per aquí, C'. Fixeu-vos que si ara vull buscar B, em costarà trobar el B aquí, perquè fixeu-vos que les rectes són molt iguals, totes elles. Llavors fem una cosa, anem a buscar la recta auxiliar, anem a agafar la recta CA, encara que no estigui a la figura. Anem a buscar la recta CA, que talla en aquest punt doble d'aquí, i anem d'unir amb C. Ai, perdó, no, jo vull trobar el punt B. Si vull trobar B, ho puc fer des de C, no? Llavors em puc traçar CD, que em talla aquí a l'eix, en aquest punt d'aquí, i després vinc aquí, CD, i faig que passi per D. I llavors el punt B ha d'estar alineat amb l'origen, i per tant és un punt que està aquí. I aquest punt és el punt B. I anem a veure què passa amb aquesta recta. Aquesta recta, si vull que es trobi amb l'eix, vull trobar un punt doble d'aquesta recta, si aquesta recta em dic que és paral·lel a l'eix, vol dir que no té punts dobles, vol dir que es tallen a l'infinit. Si jo he de traçar una recta des de l'infinit que passi per B', la conseqüent és que la seva recta homòloga serà una paral·lela. Llavors, en principi,
ens hauria de donar una paral·lela. Però veiem que aquí hi ha molt d'error, vale? Hem tingut molt d'error perquè potser és que hem utilitzat aquest punt d'aquí. Fixem-nos que aquesta recta d'aquí, alguna passa, d'acord? Anem a mirar a veure si podem fer-ho d'alguna altra manera. Vale, anem a comprovar a veure si aquest punt és correcte i, per exemple, ens podríem traçar una recta que passi per aquest punt doble i per B. I ens talli aquest punt. Aquest punt li direm E. Anem a fer E per O. I aquest punt E està aquí, a sobre la recta R', perquè està a sobre la recta R. Unim amb aquest i veurem on ens surt. I ens dona un punt per aquí. I ara anem a comprovar, i ara em sembla que sí, que ja fa bona pinta. I aquest punt ja sí que ens dona, vale? Per tant ja tinc el quadrilàter que és A, D, C i B, que serà aquest d'aquí dalt. Per tant, aquest d'aquí que havíem trobat, el borrem perquè no és correcte. Vale? I llavors al costat serà aquest C, B. Vale, anem a fer el mateix amb aquest quadrilàter d'aquí i ara ens passa que la figura A i A' estan al mateix costat de l'eix. Per tant, no deixa de ser exactament el mateix. Tenim A i A', que em ve per aquí, però no cal fer aquesta línia perquè no em serveix de res. Anem a fer un segment primer, qualsevol, anem a fer aquest. M'estic anant tort. Aquest punt d'aquí, anem a posar noms dels vèrtexs A, B, C, D. I la recta homòloga d'aquesta recta R serà aquest A'. Llavors, si vull trobar el punt D', simplement uneixo amb O, i quan talli aquesta recta, aquest punt d'aquí és D'. Si vull trobar el C, doncs uneixo C amb B, amb D, i quan talli el punt doble, la recta d'aquest punt doble i D' passarà per aquí. Per tant, vinc aquí, vaig fins a D'. I ara anem a buscar el punt C. El punt C també està alineat amb O, D'. Per tant, passem per O. I aquest punt d'aquí és C'. Anem a buscar ara el punt B. Doncs puc agafar aquest segment, CB, i alineo fins que talla aquí. I si uneixo un C', i el B ha d'estar alineat amb O. Per tant, aquest punt d'aquí és el B'. Anem a marcar les solucions en color. I hauríem de comprovar, conforme al segment AB, si l'allargo. Segment AB, si l'allargo. Em dona el mateix punt. Fixem-nos aquí m'he anat una mica de costat, per tant, el punt aquest ve una mica més cap aquí, per tant és aquest punt d'aquí. Doncs anem a marcar la solució amb colors. Bé, doncs fins aquí aquests dos exercicis que hem treballat d'homologia directa, que serien aquestes dos exercicis d'aquí, o homologia inversa, que serien aquests d'aquí. Fixem-nos que aquí hem treballat com trobar les rectes límit, quina característica tenia la recta límit, que tenien la mateixa distància respecte a l'origen o respecte a l'eix,
I també hem vist que quan era una homologia inversa, les rectes límits sempre estaven per la part exterior de l'origen i l'eix. En aquest cas d'aquí hem convertit un quadrilàter, hem trobat el seu quadrilàter homòleg, ens hem trobat un petit error aquí, però com que hem vist que aquest costat d'aquí era paral·lel a l'eix, sabíem que aquest costat d'aquí havia de ser paral·lel. Per tant, és l'únic cas d'una homologia en el qual dues figures homòlogues, entre elles, són paral·leles. I en aquest cas d'aquí és una homologia inversa i veiem que les dues figures es solapen perquè estan al mateix costat de l'eix. Estan entre l'eix i el centre d'homologia. I en el pròxim vídeo veurem com trobar homologies, figures homòlogues que tinguin uns angles determinats, és a dir, que siguin, per exemple, un quadrat o que siguin un triangle equilàter. Doncs vinga, ens veiem pel canal. Adeu!